Sí, quan me presentaren la possibilitat de fer aquesta escultura, doncs ja el que era el col·lectiu era el primer que apareixia, més que el creatiu. Però d'alguna manera se tindria que il·lustrar l'ànsia d'aquesta col·lectivitat en un vers de Vicent Andrés Estellés, que era la clau que obri tots els panys. El Vicent Andrés Estellés acaba així un dels seus poemes i, lògicament, és això el que s'ha de conferir a una diversitat. El col·lectiu sempre cada un entén les coses d'una manera i, per tant, cada un selecciona. És a dir, jo ja accepto també una col·laboració de la col·lectivitat en què vaig a treballar, que és els xiquets d'escola en la llengua valenciana. I això vol dir que si jo accepto la col·laboració, ells tenen que fer la seva aportació, té que ser què pot ser millor que un llibre on el llibre, sempre dins Silauris, té un missatge, i més si és bo i és un llibre del caire del que podríem dir una formació àmplia, oberta. Per això el cap del xiquet està obert també en forma de llibre. Però fer un llibre obert seria com massa evident per a que poguera mitjanament un creatiu sentir-se satisfet. Per tant, la col·laboració és de manera individual, els xiquets que de l'escola valenciana treballen i fan un llibre, o un grup de gent té una idea i la materialitza en un llibre. I això és el que fa la base de l'escultura, la figurativa, que jo faig en el xiquet, que és el primer cartell de la primera trobada de les escoles en valencià, el faig jo mateix, i és este cap, però aquell cap era obert, però dins no tenia la clau, i este té la clau, i s'ha convertit en escultura, i aquella era una pintura. Ja fa molts anys, fa 25 anys de lo que estem parlant, i em semblava que era una imatge que se prestava molt a que se poguera entendre la meva col·laboració fins a quin punt la fe incondicional.